Moltes gràcies i molt bona nit a tothom. Donada la casa en la que estem, no explicaré en què consisteix el diner. Se suposa, es dona per fet, que aquí sabem en què consisteix això del diner. De tota manera, és una cosa una miqueta complicada. Ens han explicat sempre que el diner és neutre a l'economia i, en canvi, potser no és tan neutre. Però no adelantem aconteixements. Us parlaré aquí, procuraré parlar de coses que us siguin novetat, que siguin coses diferents d'allò que heu sentit sempre. Aquí us esmento 4 noms. Agustí Xaló, un enginyer químic català, però que va treballar molt al camp de l'economia amb una teoria monetària seva molt especial i molt interessant. Horace Finaly va ser el PDG de la Banca de París i dels Països Baixos, un gran financer francès, ja mort. Denise Schmann-Besserat és una investigadora francesa, arqueòloga, i Lluís Maria Xirinacs, la majoria el coneixem, com a mínim de nom, un polític, va ser senador en el Senat d'Espanya. Xaló, a casa de Finaly, va tenir una experiència bastant increïble, perquè va descobrir un document, això aquí s'explica, un document que referia a una reunió del 1919, situem-nos en el temps, 1919, acabada la Guerra Mundial. La Reserva Federal dels Estats Units s'havia fundat el 1913 i l'havien fundada Morgan, Rockefeller i alguns altres, però sobretot aquests dos. I aleshores aquesta reunió... Sí, això estaria bé. Sí, perquè així es veu millor la pantalla. Sí. Bé, aquesta reunió la van tenir Morgan, el mateix Morgan, el Henry Detterding, que era el president de la Shell, per tant l'homònim de Rockefeller però a Europa, i Finaly com el gran financer, un gran financer francès. Van arribar a unes conclusions. Que durant la guerra del 14 les existències d'or només permetien cobrir les despeses bèl·liques durant 3 mesos. Per superar aquesta dificultat, els banquers internacionals havien suggerit als governs l'abandó de la convertibilitat en or dels respectius papers moneda, si més no a l'interior de cada estat. Segons, si el paper moneda desvinculat de l'or, que s'havia preconitzat durant la guerra, ara era racionalitzat, això permetria als banquers internacionals i als responsables de les classes poderoses, estem parlant del Detterding i del Rockefeller, guanyar més diners que si es mantenia la moneda desinformativa i anònima vigent aleshores. Val a dir que avui tenim una moneda desinformativa i anònima. El bitllet de banc no diu res sobre de qui és propietat ni quina història té. Conclusió, la decisió dels reunits fou que no els interessava racionalitzar el paper moneda escriptural i racional vigent perquè, primer, de diner ja tenien prou, i segon, el paper moneda actual els permetia el joc brut de la plutarquia mundial. Això el 1919. Què volia dir una moneda racional? Doncs que la moneda sigui eina d'intercanvi, dipòsit de valor, font d'estadístiques econòmiques, que no ho és, traçabilitat de les transaccions, que no és traçable, registre de la propietat, sapiguer de qui és, i que sigui ètica, neutra i pública, coses que són més fàcils quan la moneda és traçable. A conseqüència d'això, l'Agustí Xaló va crear el sistema general i Xirinacs va escriure La tercera via. 2 llibres que us recomano de veritat la lectura. Com a economistes us agradarà veure uns conceptes que són diferents dels que tothom esmenta. Però van morir, el 2006 mor el Xaló, el 2007 mor el Xirinacs i el 2008 un servidor deia que totes aquestes idees això s'ha d'explicar amb algú. No pot ser que això desaparegui I a la Universitat de Barcelona es va fer el primer fòrum social català i vaig fer la meva ponència sobre aquestes teories monetàries i econòmiques. Molt ràpidament la cosa anava per explicar que les 3 grans civilitzacions de l'antiguitat, Egipte, Mesopotàmia i la vall de l'Indus, van compartir una cosa insospitada, que ningú s'ho pensava, que era la comptabilitat. Us imagineu que a 8.000 quilòmetres de distància mantenien la mateixa comptabilitat totes aquestes cultures? Hi havia això que veieu, aquestes pedretes amb unes formes curioses que tenien un forat i al principi es pensaven que era un amulet, però es van fixar
en què, particularment la Denise, es va fixar en que els forats no estaven gastats. Si és un amulet i passa un cordill, es gasta el forat i es queda la marca del cordill. I no n'hi havia. O sigui, això demostra que sí que s'hi passaven cordills, però era per deixar-los al damunt d'un prestatge, per dir-ho així, o al damunt d'una taula. Era una comptabilitat. Això eren registres. Si tenim la pedra que significa la vaca, doncs el cordillet de les vaques, tantes pedres, tantes vaques, etc. Aquí teniu els diferents jaciments. És espectacular. Des del Sudan fins al Pakistan s'han trobat exactament les mateixes pedres. A l'any 4000, els cordills, que són peribles, evidentment, els van substituir per esferes d'argila cuita, les bule. I a dintre hi ficaven les pedretes, que pedreta en llatí és càlculus, i d'aquí ve el càlcul. El càlcul ve que es ficaven les pedretes per comptabilitzar quants elements s'estaven transaccionant. Va evolucionar el tema ja i van aparèixer les tauletes cuneïformes que amb marques feien el mateix concepte. Aquí el que hi havia, la manera de comerciar, era a través de la factura xec, que és una moneda nominativa. Com que hi ha el nom del comprador i del venedor i a més els béns objecte de la transacció, aquesta moneda es crea en presència del sacerdot, ell ho guarda i per sempre quedarà la traçabilitat de la transacció, que és una de les qualitats que dèiem que havia de tenir una moneda racional. Traçabilitat de què ha passat i sabem de qui és. Això no ho pot robar ningú, perquè és nominatiu, és una moneda nominativa. Se n'han trobat 200.000 de tauletes d'aquestes al Temple Vermell. I això és en l'Iraq. Es veu que els americans hi han construït una base militar al damunt, però què hi farem? Això va com va. Clar, és una meravella això, perquè els jaciments mostren que va funcionar aquest sistema entre 11.000 abans de Crist i fins a 1.000 anys abans de Crist. Són 10.000 anys de funcionament d'un sistema econòmic. Les ciutats no tenien muralles ni exèrcits i els ciutadans tenien molta igualtat social. Això s'ha vist perquè les cases s'assemblaven i, per tant, devien de tenir més o menys el mateix nivell econòmic. O sigui que moneda nominativa va significar pau i igualtat durant 10.000 anys. En podríem dir l'era de l'abundància, com a mínim abundància de diner, perquè tothom que havia de fer una transacció, el diner el feia en el mateix moment en què feia la transacció. Creava la factura xec. Molt bé. Sargó I d'Acàdia arriba i l'any 2334 té la idea de dir això s'ha acabat, jo faré una moneda que només la tindré jo i el fet de només tenir-la ell i ser anònima li permetia comprar, li permetia corrompre, li permetia que a més els ciutadans deixaven de tenir la llibertat de crear el diner per dependre del diner creat pel rei. Us sona això d'alguna cosa? Ara, quan jo vull comprar una cosa, si com a la butxaca no tingui uns euros que m'ha donat el rei Draghi, o el que sigui, doncs no puc comprar. Amb aquest poder va crear el primer imperialisme del món que es tingui notícia, ara fa 4.300 anys. La prova que això és veritat la tenim que fa 3 anys només es va descobrir, l'Autònoma de Barcelona va descobrir a Totana, Múrcia, una fortificació de fa exactament aquest temps. I deien ells, els arqueòlegs d'aquí, que sense saber res d'això que acabo d'explicar, ells deien que això indicava la participació de gent d'Orient a la construcció que van arribar després d'una crisi que va assolar les seves regions, és a dir, Extrem Orient, Orient proper, fa 4.300 anys. O sigui, això va ser aquesta empenta imperialista de Sargó, va fer que la gent fugissin i fugien en barca i van arribar a Múrcia i aquí van crear-hi una cultura que ja portava el vici que havien après del Sargó i una ruptura militar, política i social, la instauració d'un poder violent i classista que va perdurar durant 7 segles i va condicionar el desenvolupament de les comunitats de la resta de la pel·lícula, replantejant el que se sap sobre l'origen de les desigualtats econòmiques i polítiques a Europa, la formació de l'estament militar i el paper de la violència en la formació de tradicions identitàries. Fixeu-vos que això té el seu origen en la moneda, en com és el diner. Hem passat d'un diner pacífic, que tothom el pot crear, a un diner centralitzat, anònim, que comporta aleshores violència. Perquè, esclar, aquesta moneda ara ja se la pot robar, ningú està tranquil.
hi ha violència i repressió, es fan guerres per aconseguir l'or. Es pot corrompre les persones perquè és anònima, l'escassedat apareix perquè el monarca no crea suficients diners. És a dir, crea els que vol, té un control absolut sobre la vida de les persones. I es crea la divisió de la societat entre rics i pobres. Perquè, clar, qui està més a prop del rei té més diners i el que està més lluny del rei té menys diners. I això comporta una evolució, perquè qui té diners fa diners, i això ho sabem molt bé. Qui té diners fa diners. Per tant, si al principi tu crees una diferència, ja apareix una diferència després que es va magnificant automàticament a la societat. La solució quina és? Doncs el canvi tranquil per les monedes socials i complementàries. I això no és que ho hàgim descobert nosaltres. Això s'ha descobert fa ja molt de temps. És tornar d'alguna manera al sistema de la factura xec. El sistema LEDs, que no heu sentit parlar, es basa en això, en que tothom és igual, la gent es presta mútuament i es va creant una economia així. Això passava el 2008 a la Universitat de Barcelona i el 2009 ja va haver-hi una eclosió de monedes a Catalunya. Va sortir l'Ecoseny, va sortir els ecos de la cooperativa integral catalana, primer a Tarragona i en altres llocs, i després la Turuta de Vilanova i la Geltrú. Tots eren gent que estaven allà i que d'alguna manera es va produir una fermentació d'allò que estàvem parlant, de les idees del Xaló, fonamentalment. La moneda social té l'avantatge que 100 turutes que corrin per Vilanova i la Geltrú tornaran a Vilanova i la Geltrú. No anirà a parar amb un banc que després els injecta en una gran bombolla i a Vilanova ja les hem vistes prou. Si tu compres una cosa amb euros, aquests euros acaben desapareguent del poble i amb aquest sistema no desapareixen. De monedes n'hi ha, en funció de qui tingui el poder de crear el diner. La moneda és central quan la facultat d'emetre-la se la reserva una autoritat. I en canvi és social, en diem social, quan la poden crear els propis comerciants. Ara, de monedes socials n'hi ha que són també anònimes, de paper diríem, per entendre'ns, i n'hi ha diverses. Per exemple, el sol violet d'aquí de Toulouse és una moneda que és anònima, que ningú sap de qui és aquella moneda, però que de totes maneres, com que és sense interès i com que és una moneda que circula també, que només pot circular dins de Toulouse, serveix per incentivar el comerç de Toulouse. Però jo penso que és francament superior una moneda social nominativa com la Turuta de Vilanova i la Geltrú, que a més et permet ja crear finançament i finançar projectes que li interessin a la comunitat. En parlarem. Perquè la comunitat ha de poder decidir quins projectes mereixen tirar endavant, quins projectes mereixen diners. Ara, qui decideix si un projecte mereix diners o no? Doncs un senyor d'un banc comercial que en funció d'una sèrie de criteris seus i d'unes directrius que ha rebut, decidirà si fabricarem armes o si cultivarem tomàquets. És el senyor del banc que ho decideix. Perquè si en el dels tomàquets no li dona els crèdits per comprar les llavors i per alimentar-se durant el temps que creixen els tomàquets, no hi haurà tomàquets. I en canvi hi haurà armament. Per tant, les comunitats aquestes han de poder crear diners i sense interès. No discutiré ara el perquè del sense interès, no és el moment, sobretot no tenim temps, però els sistemes de moneda social fan això i financien projectes d'interès comunitari. Horts, noves empreses, producció d'art, creen riquesa real i s'aconsegueix que gent que estaven a l'atur i que no podien menjar, mengin cada dia, gràcies a un sistema que s'ha creat a la pròpia comunitat. A Catalunya hi ha moltes monedes catalanes. Aquesta és una que es va crear també per la XES, que aquesta ha deixat de funcionar, no tot té per què tenir èxit, però n'hi ha d'altres que sí que tenen èxit. I en el món també hi ha moltes monedes. Hi ha, per exemple, la Bristol Pound, que tu n'has parlat abans. No explicarem en detall la Bristol Pound, perquè si parléssim de totes aquestes realment és molt massa, però veieu que hi ha el Bristol Pound a Gran Bretanya, aquí el Calgary Dollar dels Estats Units i el Berkshire també dels Estats Units i el Kim Gauer d'Alemanya. O sigui, ens pot dir molt bé els senyors del Banc d'Espanya poden dir no, això aquí és indesitjable i tal, però escolti, a Alemanya està funcionant, a Gran Bretanya està funcionant. Què passa? És que són il·legals aquesta gent, funcionen des de fa molts anys. I
a Suïssa tenim el VIR des de fa 81 anys, des de l'any 1934. El VIR va seguir una idea brillant, una brillant idea d'un economista alemany que es deia Silvio Gesell, que es va establir a Argentina i en allà va començar a fer les seves proves i les seves pràctiques. Però la seva idea va ser tan bona que va ser imitada sobretot a Europa. Hi havia un poble d'Alemanya, d'Àustria, que es deia Wörgl. A Wörgl, en el moment en què hi havia la crisi del 31, del 29, 30-31, la gravíssima crisi econòmica, van implementar les idees de Gesell i van crear una moneda en aquell poble. Va ser tan gran l'èxit que el PIB del poble augmentava, l'ocupació també augmentava, mentre Àustria estava caient en picat. Va ser tan greu pel pobre Banc Central d'Àustria que va prohibir la moneda. Us sona això, aquesta prohibició de monedes? Penso que un diari d'avui deia coses d'aquest tipus també. Bé. El banc VIR és un banc normal en el que un pot entrar-hi, té un edifici de moltes plantes i és un banc amb tots els ets i uts. Va ser inspirat pel Silvio Gesell i l'important és que Studer, un economista que l'any 98 va trobar una correlació positiva entre els crèdits VIR i el subministre de moneda, l'MU de Suïssa. I això li suggeria que era una política contracíclica. I aquesta és la força que ha tingut el VIR a l'economia suïssa. Al tenir dues monedes, la coneguda, el franc suís, i la desconeguda, el VIR actua contracíclicament. Quan hi ha una crisi de monedes, perquè al final el franc suís és una moneda mundial també, doncs quan hi ha menys subministre de moneda mundial, el VIR puja i cobreix les necessitats de finançament de les empreses. Hem viscut aquí una crisi tremenda de l'euro, una escassedat d'euros terrible, i les empreses d'aquí no han pogut fer res, no han tingut defensa, no tenien un Eurocat. Si Déu vol tindran un Eurocat aviat, però no el tenien, i així ens han anat les coses. El VIR és un banc sota la llei suïssa i proporciona també serveis en francs suïssos. Es pot dir, i això és vàlid també per l'Eurocat, que els crèdits del VIR es poden veure com una extensió dels crèdits comercials, del crèdit comercial. El crèdit comercial, i aquí un s'adreçaria a les persones que diuen que potser no és legal aquest sistema, quina empresa no té dret a donar crèdit als seus clients? Quina empresa se li pot dir? Vostè ho té prohibit de donar crèdit. Doncs miri, nosaltres el que fem és simplement agafar el crèdit de tota una sèrie d'empreses i fem un pool d'aquest crèdit i ens organitzem entre nosaltres. I això està protegit pel Codi Civil, ja no per cap llei, pel Codi Civil. El dret a donar crèdit. Nielsen troba que l'utilització d'aquests crèdits és contracíclica, etc. O sigui, els economistes que han estudiat el tema no li troben res més que bondats en el VIR. Aquí hi ha un gràfic que ho mostra, veiem aquí la quantitat d'operacions amb el VIR i la desocupació a Suïssa, i es veu que hi ha un paral·lelisme, o sigui que ajuda a resoldre aquests problemes que puguin haver-hi. Les diferències principals que hi ha entre el crèdit comercial i el VIR és que un crèdit comercial a tu els diners te'ls deu el teu client i per tant si el client va malament has perdut el crèdit. En canvi aquí no, perquè en el moment en què tu cobres del client et paga amb una factura xec, l'equivalent d'aquella factura xec, i és tota la col·lectivitat qui respon. Per tant, automàticament has cobrat i és una liquiditat immediata que no la té el sistema normal amb euro. Aquí, dins de l'Eurocat i dins del VIR, tu tens una liquiditat immediata. I el banc té una capacitat de control molt gran perquè és banc comercial i banc central tot en un. La quantitat que hi ha en aquests moments, aquí veieu que hi ha 60.000 participants, empreses participants, que ve a ser més o menys un terç de les empreses de Suïssa, i el gir que fan és de 5.000 milions de francs suïssos, uns 4.000 milions d'euros en aquest moment. Que Déu-n'hi-do.
sobretot si un pensa que això està concentrat entre les petites i mitjanes empreses. Per tant, els és moltíssim. Posa 4.000 milions d'euros a disposició de les petites i mitjanes empreses. És brutal l'efecte. I per acabar, us ensenyaré molt ràpidament com funciona el sistema de la Turuta. Això és una presentació feta pel meu estimat amic Ton Dalmau, idees que discutíem i debatíem entre nosaltres, evidentment. Vagi per endavant, que l'autor és ell, i m'agrada molt perquè explica d'una manera molt didàctica com en un poble, quan necessites diner, el poble es crea el diner. Això es va fer durant la Guerra Civil, no hi havia diner central que vingués del Banc d'Espanya, ni del Banc de Catalunya, ni d'enlloc. Doncs ho farem, a Vilanova farem, estamparem, l'Ajuntament fa pessetes. I això, d'alguna manera, és el que s'ha fet amb la Turuta, crear una moneda que sigui interior de Vilanova, que tingui aquestes propietats que acabem de veure. Hi ha tota una part sociològica interessantíssima, que és que una comunitat que crea una moneda és abans que tot una comunitat. I una comunitat vol dir germanor. Vol dir que les persones, primer que res, ens entenem entre nosaltres. I després decidim fer una moneda. I després decidim què farem amb la moneda, quins projectes tirarem endavant. I això és preciós. Us ho asseguro, perquè ara ja fa 5 anys que funciona la Turuta i aquesta germanor la veus i la vius. La diferència que hi ha entre un sistema LEDs és que en el sistema LEDs sempre hi ha positiu i negatiu. Unes persones tenen un saldo positiu, altres el poden tenir negatiu, no hi ha cap problema, la suma total és sempre 0. Però pensant el que es va pensar, el que va pensar el Ton, en aquell moment va ser a les botigues, mal anirem per explicar-los això d'un saldo negatiu, que vingui una persona a comprar-te una cosa i que tingui saldo negatiu en el seu compte. Dius, escolta, aquest no té calés. I per tant, la solució va ser crear uns comptes que socialitzen tots els negatius. O sigui, tota la part negativa està en uns comptes que són els comptes contra els quals la gent guanyarà les Turutes. Per exemple, comencem amb 0. Aleshores, s'aprova, l'associació aprova que hi haurà un hort que es mereix aquest hort 3.000 euros, que seran 3.000 Turutes, per tirar-lo endavant i per cultivar-lo. I aleshores hi ha una persona que treballa durant una hora. Una hora seran 10 Turutes, doncs en el seu compte aquest S1 s'apunta 10 Turutes. I aquestes 10 Turutes van contra el compte de l'hort. I així va passant, o sigui, anem augmentant i després potser hi haurà un altre hort que també s'aprova i com veieu el procés segueix. Després hi ha algú que compra Turutes amb euros, que això és possible, això ho admetem. Molt bé, doncs s'obre un compte amb euros i comencem un compte a acumular determinats euros. I va seguint. I la gent va intercanviant i això es va comerciant i el sistema funciona. Es manté un control, com em mostra aquest gràfic, malament però ho mostra, que es controla la massa monetària, es controla quanta gent estan comerciant, el volum dels intercanvis, per mantenir sempre un control absolut sobre el sistema. Això és una de les coses que més hi hem insistit i crec que s'està portant molt bé. Arriba un moment en què es diu, aviam, aquí hi ha molta gent que acumula moltes Turutes i gent que poques, i això no ho volem. Què fem? Doncs mira, crearem un compte que en direm el fons cooperatiu i en aquest fons cooperatiu s'hi col·locaran els excedents. Escapcem i aquesta gent col·loquen, tenen dret, és un banc comunitari i això té un avantatge i ha tingut avantatges insospitades que han sigut que a partir d'aquest moment, a partir del fons cooperatiu podem finançar les operacions sense crear Turutes noves. O sigui que aquesta preocupació que sempre un té, és a dir, si jo creo diner no hi haurà inflació. Doncs no! Senyors, un pot crear diner i no hi ha inflació. Això s'ha vist en molts casos i nosaltres ho sosteníem durant molt de temps. Però és que ara, inclús els bancs centrals ens han donat la raó. S'han tornat bojos, s'han començat a tirar diner i diner en quantitats ingents en el mercat i no hi ha inflació.
O sigui que aquesta acusació, que la sentireu molt sovint, que diuen, no, és que hi haurà inflació, si vosaltres creeu diner hi haurà inflació. Doncs no senyor, no hi ha inflació i la Turuta ho ha demostrat. Aquí, ara ja tallo perquè no vull menjar-me temps de la Susana, que té coses molt interessants per explicar-nos, però sapigueu que el sistema funciona a les mil meravelles. El fons cooperatiu compensa sempre totes les coses, les necessitats que puguin haver-hi de diner sense necessitat de crear diner nou. El sistema és autosostingut. I hem arribat en el punt en què hem vist que per les empreses és molt interessant de fer-los, de permetre'ls sí anar en negatiu, perquè les empreses entre elles no tenen cap problema per anar en negatiu. Jo et dec, tu em deus, i no hi ha cap problema. I jo tinc més crèdit que no pas, més passiu que no pas actiu, doncs jo tinc més actiu que no pas passiu, i no passa res. I, per tant, la Turuta té una part, avui, la evolució de la Turuta, té una part que és semblant a l'Eurocat, sense la sofisticació de l'Eurocat. L'Eurocat està pensat per funcionar no dins d'un col·lectiu controlat, com és un col·lectiu urbà petit, de 1.000 persones màxim, que tots ens coneixem, sinó que l'Eurocat està pensat per funcionar quan la gent no es coneix, que hi hagi la mateixa solidesa, i tal vegada més, que la que pot haver-hi dins d'una comunitat. Això són exemples del que és la web de la Turuta. I això en diem un arbre, com un arbre, però com que la limitació de la població, quan hi ha la confiança, potser la confiança més enllà de 1.000 persones, és difícil que es mantingui. La gent ja comença a no conèixer. Per tant, aplicant la filosofia de la Turuta, creiem que s'hauria de crear un bosc. O sigui, vas creant arbres i cada arbre té la seva Turuta, la Turuta 1, la Turuta 2, la Turuta 3. O sigui que de manies per tenir monedes múltiples, cap ni una. Perquè, de fet, i això és una opinió personal, però jo crec que cada dia és més compartida, que és que ha d'haver-hi una triple economia. Una economia global, amb grans capitals per fabricar grans equipaments i produccions en massa, els cotxes mòbils, o per anar a Mart, envies un coet a Mart i necessites una economia global i aleshores necessites monedes mundials, l'euro, el dòlar, el bitcoin, el franc suís, etc. Però després hi ha economia regional, per finançar projectes essencials per a la comunitat. Sous de funcionaris, les pimes, una renda bàsica, monedes regionals. Una renda bàsica, per exemple, és possible si la financies amb impostos, però els impostos marxaran, els impostos tenen una tendència terrible a que la gent no els pagui, si poden. Si els impostos són en moneda global, segur que se'n van a Luxemburg o a Jamaica, on sigui. Però si són amb eurocats, no poden sortir d'aquí. És el sistema més fàcil d'evitar l'evasió d'impostos. Senzillíssim. I després l'economia local, per estimular la producció local i la germanor, aleshores són les monedes locals, que és això que hem explicat. Fixeu-vos que aquesta triple economia és tan lògica, que reflexa el que sabem per la política. Tots sabem que tu no pots controlar la política, el que fa Vilanova i la Geltrú, des de Brussel·les. Necessites un govern europeu, necessites un govern català i necessites un govern municipal. Doncs això és exactament el mateix amb l'economia. Com poden des de Frankfurt pensar que poden resoldre totes les solucions del pescador de Vilanova i la Geltrú? Però com se'ls hi pot imaginar? Com els hi cap en el cap? Doncs si tenim tres monedes, podem aleshores reproduir a nivell econòmic el que és una realitat innegable que ningú discuteix en el terreny polític. O sigui que moltes gràcies, això ha estat la...